Amb l'autobús híbrid s'estalvia entre el 20 i el 30% de combustible, comparat amb els vehicles dièsels convencionals. És important la reducció en emissions d'agents contaminants, la reducció del nivell de soroll i de les emissions de gasos d'escapament mitjançant la propulsió amb energia elèctrica. Resumint, els sistemes de propulsió híbrida redueixen el consum i les emissions. Els sistemes de propulsió híbrida són ideals per al seu ús en el transport urbà, tant des del punt de vista ecològic com econòmic. El metro presenta una sèrie d'avantatges sobre altres mitjans de transport. És més accessible a causa de les seves parades en superfície i el disseny del seu material mòbil en pis baix. És més còmode i confortable, ja que compta amb aire condicionat, nombrosos seients per al tren i és molt silenciós. La majoria dels cotxes que entren nous a la flota de taxis de Madrid són híbrids i que redueixen el consum de combustible en un terç. A més, fa menys soroll, el que pot suposar algun perill afegit. Només cal quedar-se una estona mirant passar taxis per comprovar que els vehicles híbrids de gasolina han entrat amb força a la flota madrilenya.